ready for story time? Yes? I sit down crisscross. Criss-cross. Story time. Story time. Story time. Story time. Oh! Avui tenim un conte en català que es diu Els nombres. Mentre prepara la maleta per anar a la casa d'hivern, Osset ajuda els nens i les nenes a descobrir els nombres. Els dibuixos estan fets per Berenguer Mutuel. Què tenim aquí? Osset posa dins la maleta una pastanaga per fer un ninot de neu. Osset s'emporta també 2 esquís per esquiar i lliscar la neu. Osset s'emporta també 3 peluixos. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Perquè li facin companyia. Osset s'emporta també 4 peces de roba per estar ben calentó. S'emporta una bufanda, s'emporta també un barret, s'emporta també una jaqueta i s'emporta uns mitjons. 4 peces de roba. Osset també s'emporta 5 boles per decorar l'arbre de Nadal. 1, 2, 3, 4, 5. Osset també s'emporta 6 llibres per somiar el món. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Osset va molt carregat. També s'emporta 7 troncs per ficar-los a la llar de foc. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Osset s'emporta 8 boles de neu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Osset s'emporta 9 llapis de colors per escriure la carta als Reis de l'Orient. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Osset s'emporta 10 dolços per regalar als camells. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Uau! Mireu totes les coses que s'han portat a la casa de les vacances de Nadal. I aquí ja hi ha la llar de foc preparada, el penjar-robes amb tota la roba d'hivern, les boles de neu per fer el ninot de neu amb la pastanaga, els peluixos, els caramels, l'arbre de Nadal decorat. Quantes coses, que bé que s'ho passarà a Osset. Mireu. I aquí s'acaba el conte d'avui. Bye bye! See you next time!